Bona vesprada a tothom. Soc Maria José Gisbert, soc coordinadora de quart curs de pedagogia, treballo al Departament de Didàctica i Organització Escolar. I avui tenim amb nosaltres una taula nodrida de gent interessantíssima. Comptem avui en la taula rodona que es titula Què fa un pedagog, una pedagoga com tu en un lloc com aquest? Amb persones molt, molt diverses que estan desenvolupant en els seus llocs de treball coneixements propis de la pedagogia. Contarem amb Josep Duart, de la Universitat Oberta de Catalunya, que treballa a l'àmbit del disseny instruccional online. Contarem amb Carmen Gastocó, qui desenvolupa tasques de formació online en ADEIT. Amb Sara Junovic, una emprenedora dedicada a la difusió del patrimoni cultural, també treballa en els museus, en una empresa anomenada Exduquere, societat limitada. Contarem també amb Xavier Santi, treballa a la Fundació Diagrama en l'àmbit socioeducatiu. Sansi, perdó. També contem amb Isabel Martínez, responsable de formació en la Federació Empresarial d'Hostaleria de València. Doncs gràcies a tots, per estar aquí i per facilitar que puguem seguir amb cada comunicant. Hem pensat en la taula, abans de cada una de les seves intervencions, que contaré una mica quin és el seu currículum, quin és el seu bagatge, el seu projecte professional, d'acord? De fet, avui anem a començar amb la videoconferència amb Josep Maria Duart. Ell és doctor en pedagogia des de 1998 per la Universitat Ramon Llull de Barcelona i màster en Business Administration per ESADE. És professor catedràtic en tecnologia educativa, organització educativa i qualitat de l'educació als estudis de psicologia i ciències de l'educació de la Universitat Oberta de Catalunya. Ha dirigit i ha participat en diferents projectes de recerca relacionats amb l'ús de les TIC a la universitat. Ha publicat diferents llibres, entre els que podríem destacar l'organització ètica, també podríem destacar Aprendre en la virtualitat o la universitat en xarxa. Ha publicat nombrosos articles científics, fundador i director de la càtedra UNESCO d'e-learning de la UOC en el període 2002-2009, També és codirector i fundador de la revista International Journal of Educational Technology in Higher Education, revista científica arbitrada en l'àmbit del e-learning, coeditada per la Universitat Oberta de Catalunya i també per la Universitat de los Andes de Colòmbia. És membre del comitè executiu d'ENDE i de University of the Future Network, xarxa internacional d'investigadors, d'investigadores sobre el futur de l'educació superior. I ara ja, Josep, et dono la paraula. Molt bé, moltes gràcies. Primer de tot, agrair a la Universitat de València que m'hagi convidat a poder estar aquesta tarda aquí, aquesta vesprada aquí amb vosaltres. Trobo molt interessant aquesta jornada que feu, aquest títol, diguem-ne, de Pedagogia sense complexos. Penso que això és molt útil i molt necessari. I en concret també m'ha agradat molt la pregunta d'aquesta taula rodona, no? Què fa un pedagog com tu en un lloc com aquest? De fet, aquesta és la pregunta que jo em vaig fer ara ja fa 23 anys quan vaig entrar a la UOC, que la UOC pràcticament acabava de començar, estava en el seu primer semestre i pensava què estic fent aquí, no? Perquè en aquells moments tot el que tenia a veure amb internet, amb els usos de la tecnologia, en educació, etc., era algo que encara estava realment molt incipient. Avui en dia això ja ho tenim molt assumit. Però també us he de dir que aquestes situacions amb les que et trobes com a pedagog, quan arribes en una situació amb la que tot és nou, o més ben dit, tot és possible, tot està per fer, crec que és un luxe i és de les millors coses que ens poden passar amb la nostra carrera professional, perquè és en els moments en els quals podem demostrar de veritat, diríem, la nostra vàlua com a pedagogs i la nostra capacitat de fer que els fets educatius, que els processos educatius s'esdevinguin i s'esdevinguin de qualitat. Dit això, a mi això em va possibilitar, evidentment, poder treballar durant tots aquests anys i fer recerca al voltant d'això que en diem l'e-learning o, si voleu, més clarament, la tecnologia educativa, no? Que és tot el que té a veure amb com podem fer amb l'ús de la tecnologia d'una manera eficient que
que el procés educatiu s'esdevingui, no? tingui lloc. Jo ara ho explicaria perquè tampoc no tenim massa temps i m'agradaria en tot cas també deixar temps amb els altres, òbviament, però sobretot també escoltar alguna de les vostres preguntes que poguéssiu fer. Us diria com unes tres idees bàsiques que crec que val la pena tenir presents quan et situes en un entorn educatiu mediat intensament per la tecnologia i després algunes idees d'accions que es poden dur a terme. El primer serien aquests tres elements que jo diria com una mica de reptes que ens trobem els pedagogs quan ens situem davant d'entorns mediats intensivament per la tecnologia. El primer repte o la primera idea que vull compartir amb vosaltres és que tinguem clar que ens trobem en un medi diferent. És a dir, que quan volem treballar l'educació en un entorn pedagògic, en un entorn mediat per la tecnologia, i potser diré coses que sonen molt evidents, però que és bo recordar-les, estem en un medi diferent. I aquest medi, com us dic, evidentment està mediat per la tecnologia. La tecnologia no és el més important, però també és veritat que el que hem de fugir, hem d'evitar, és d'intentar fer servir la tecnologia per lo que hem fet sempre en un altre medi que tots coneixem, que és el medi presencial. Hem de posar en valor el medi virtual o el medi no presencial o el medi asíncron, o sigui, el medi mediat per la tecnologia. Hem de posar-lo en valor i pensar que hem d'aconseguir un fet que també hem d'aconseguir la presencialitat, que és que l'estudiant aprengui, que els objectius d'aprenentatge s'assoleixin, que l'activitat docent es produeixi i es produeixi bé, però tenim present que estem en un entorn diferent. Això ho remarco molt perquè, torno a dir, la insistència de vegades és dir com puc usar la tecnologia per fer el que ja sé fer, per fer el que sempre he fet. No? És a dir, com puc fer que un professor estigui en un entorn en el qual físicament no hi és, doncs com ara, doncs usant el vídeo. Això no és la millor manera d'impartir una classe, ni molt menys. Ara això ho podem fer en 10 minuts, però no és una manera ni molt més pedagògica per fer-ho. El repte està en com poder fer que això passi respectant aquest entorn en el que ens trobem. I com us dic, són reptes, no? Però que els hem de posar en valor i que els hem de tenir presents. Per tant, primer, el consell és dir: hem de tenir clar que hem d'aconseguir els objectius i que els objectius d'aprenentatge és el que ens mana, però hem de saber que estem en un entorn diferent. I aquest entorn diferent té les seves regles, té les seves maneres d'actuar i l'hem d'entendre i hem de situar-nos amb ell. Cosa que, insisteixo, no és fàcil, eh? I sobretot per molts dels que estan acostumats a les classes presencials de tota la vida, no? La segona cosa, i el segon repte o el segon element a tenir en compte per mi, és que hem de situar el valor del procés docent o del procés educatiu en aquest tipus d'entorns en l'activitat d'aprenentatge. Habitualment, en els entorns presencials, ho situem, i crec que tampoc és la millor manera, habitualment, amb el discurs que el professor pot tenir o, diguem, amb la transmissió de coneixement que es pot fer a través de l'oralitat, no? Diríem, a través d'explicar els fets o el que nosaltres pensem que l'estudiant ha d'aprendre o ha de conèixer. Això, en els entorns mediats per tecnologia, no pot ni ha de ser així, perquè és un entorn diferent, com us he dit al principi. Per tant, el que mana, el que és important, és el disseny de correctes activitats d'aprenentatge que facin possible que els estudiants aconsegueixin els objectius d'aprenentatge. És allò que en altres moments hem dit molt clarament, però que a mi no m'agrada dir-ho tant, perquè sempre penso que l'estudiant ha de ser el centre de tot el procés educatiu, no només amb la virtualitat, sinó també amb la presencialitat, o sigui, en qualsevol entorn ha de ser el centre, no? Però sí que és cert, quan ens trobem en entorns mediats per tecnologia d'una manera intensiva, l'estudiant automàticament es situa en el centre. Perquè si respectes l'entorn, com dèiem abans, t'adones que has de dissenyar una activitat perquè l'estudiant actuï. I, per tant, el paper del pedagog, en aquest cas, és justament aquest paper, el de dissenyar aquesta activitat i faci possible que l'estudiant actuï i que sigui capaç d'assolir l'objectiu d'aprenentatge que es pretén. I el tercer element, i molt més important, és que si l'entorn és diferent, el centre és l'activitat d'aprenentatge
que permet que l'estudiant aprengui, per poder fer que tot això passi, per dissenyar tot això des del punt de vista de pedagogs, el primer que hem d'entendre en aquests entorns mediats per tecnologia és que no podem fer-ho sols. És a dir, que intervindran altres perfils, altres tipologies de professionals que necessàriament hauran de col·laborar amb nosaltres per poder dissenyar aquestes activitats, per poder dissenyar el procés pedagògic que vulguem implementar. És a dir, ens trobarem amb la necessitat de, si volem fer qualsevol activitat a través d'una pàgina web, doncs potser de necessitar, evidentment, persones enteses amb, més en tecnologia, o senyor gràfics, o fins i tot editor de textos, etc. Persones que han de col·laborar amb nosaltres. Això jo també ho veig com un repte positiu, perquè d'alguna manera ens obliga a col·laborar, a parlar llenguatges que no són pròpiament el nostre i a fer-nos entendre en els altres quan expliquem doncs, què volem dir un objectiu, què volem dir una competència, què vol dir una activitat d'aprenentatge, què vol dir les metodologies, què vol dir tot això. És a dir, i nosaltres tampoc necessàriament som els líders de tot això, perquè també descobrim en aquests entorns en els que hi ha altres persones amb què el que ja sabem de moltes vegades, no? Que a vegades una imatge és molt més important que mil paraules, i una persona capaç de dissenyar una correcta imatge, un correcte gràfic, una correcta infografia, doncs té també molt de valor. No? I el treball en equip entre un pedagog i un dissenyador gràfic doncs pot donar resultats molt positius. Per tant, per mi, aquests tres principis crec que han de marcar d'una manera molt clara l'activitat de qualsevol pedagog que es trobi en un entorn en el qual hagi de col·laborar, perdona, hagi de treballar un entorn mediat per tecnologia. Què poden fer els pedagogs en entorns com aquest? Per exemple, en el cas com de la meva universitat, doncs, moltíssimes coses. És a dir, i no és l'única universitat, hi ha moltes institucions educatives que treballen de manera intensa amb la tecnologia i també, bueno, hi ha una persona també aquí a la taula rodona, empreses i col·lectius que evidentment ofereixen formació en línia o formació mediada per la tecnologia. Què pot fer un pedagog? Home, des de coses que ja hem comentat, com el mateix disseny de les activitats, com la mateixa capacitat de tenir criteris per poder seleccionar quins són els recursos més adequats per aconseguir una determinada activitat d'aprenentatge, cosa que no és tampoc senzilla, o com treballar o adequar aquests recursos, això que ara se'n diu la curació de recursos, o diríem posar-los de tal manera que siguin adequats i pertinents per l'activitat que hem dissenyat. Un altre element molt important en aquests entorns és tot el procés d'avaluació, de quina manera podem col·laborar els pedagogs en dissenyar sistemes d'avaluació que no siguin tan pensats en controlar qui és la persona que tenim a l'altre costat i la identitat de la persona, i això que a vegades la gent diu bueno, que potser no és la persona que ha fet la cosa la que s'està avaluant. Al final, si l'activitat d'avaluació està ben dissenyada i és coherent amb la amb l'activitat d'aprenentatge que hem fet, tindrem arguments per trobar que la persona que ens contesta és la que havia fet l'avaluació. Però avui en dia trobar elements d'i-avaluació, és a dir, com poder avaluar a través d'aquests mitjans, és força interessant. I aquí lligo amb un dels temes claus avui en dia, que és tot el tema de la gamificació o de poder fer que justament el procés avaluatiu en aquest entorn sigui més atractiu que no pas un simple checklist o un simple qüestionari al final d'una activitat. No? Tot això també, evidentment, i quan parlem d'aquests models d'activitats i els que sou més de l'àmbit de didàctica i organització educativa, en el fons, jo sempre dic que els models educatius amb entorns virtuals tenen més de models organitzatius de l'educació que no de models teòrics d'educació, perquè en definitiva el que fan és marcar unes pautes de com s'haurà de distribuir, d'organitzar tot el procés d'aprenentatge. Per tant, aquí també, totes les persones que tingueu interès en aquest àmbit, jo crec que també hi ha un gran potencial. I, evidentment, coses, si voleu, més relacionades amb l'àmbit tecnològic, això que avui en diuen les mètriques d'aprenentatge o el Learning Analytics, paraula que ens ve del món més tecnològic, no? I que, o del data mining, no? Que a vegades doncs, amb molts diria,
des de la perspectiva altament quantitativa, però molt poc analitzada des de la perspectiva pedagògica. És a dir, a mi que un estudiant es connecti 20 hores o que tingui un ritme de connexió diària, em pot dir alguna cosa, però no em pot dir res des d'una perspectiva pedagògica. Jo crec que també el fet de, com a pedagogs, poder interpretar aquestes dades, buscar les dades que realment poden ser pertinents per donar-nos informació que pot ser rellevant justament per entendre millor el tipus d'estudiant que tenim al davant i per poder oferir-li millors activitats d'aprenentatge per poder aconseguir els seus objectius. En definitiva, i amb això crec que aniria acabant, perquè tampoc no em vull allargar molt més, és dir-vos que en aquests entorns mediats per la tecnologia sempre és el més llaminer, sempre és el que ens motiva més, sempre és el que està més a l'última. I els pedagogs tendim a pensar que nosaltres quedem enrere. Jo us diria que això no és així, és al contrari. No serveix de res la tecnologia en l'entorn pedagògic si no té un objectiu pedagògic. Per tant, la nostra feina és justament la d'ajudar a trobar aquest objectiu pedagògic a la tecnologia i situar-la en el seu lloc. I el seu lloc és el de ser una eina que ens permeti aconseguir i treballar amb els estudiants, amb els professors, és a dir, amb tot el procés educatiu, que realment aquest procés s'esdevingui i que tingui resultats positius.